Fins no fa gaire, tenir el carnet de la biblioteca donava dret a agafar en préstec llibres, revistes, CDs i altre material físic. Ara, però, també és possible descarregar llibres digitals. Aquesta és la funció del portal eBiblio, disponible gratuïtament per als socis de les biblioteques públiques catalanes. El web permet descarregar fins a 4.000 referències directament al teu lector de llibres electrònic, tauleta, telèfon o ordinador. Principalment serien ficció. Ficció és el que més potser ens demanen aquí a la biblioteca, però també ara han incorporat revistes, totes les revistes que puguis trobar en una llibreria també les tenim, i fins i tot llibres d'altres idiomes. Ara s'han inclòs anglès, francès, i es veu que això va en augment, perquè clar, la demanda puja. Per tal de resoldre dubtes sobre el funcionament del portal eBiblio, la Biblioteca Mestre Martí Tauler ha habilitat un estand informatiu que estarà disponible els dijous de 5 de la tarda a 7 del vespre. Aquest servei ja ha assessorat els seus primers lectors. Doncs aquestes persones que mateix no coneixen aquesta nova plataforma i han estat molt interessats i com funciona, i no ho sabia, i mira que bé, doncs el puc tenir des de casa, així no cal que si hi ha algun llibre que està molt demanat, doncs igual el trobo per aquesta plataforma. Sí, sembla que la gent està força interessada, sí. El portal eBiblio permet tenir en préstec 2 llibres simultàniament durant 21 dies i, tal com ja passa a les biblioteques tradicionals, es poden tornar en qualsevol moment per agafar-ne de nous. Tot, però, es gestiona en línia, sense la necessitat de desplaçar-se físicament. A poc sembla que la tecnologia digital comença a fer-se un lloc a les biblioteques de tota la vida. Doncs podria ser, perquè aquest món digital no deixa de créixer, i jo crec que potser és el desconeixement més que no sigui el futur.